El nostre següent protagonista és un enamorat de la guitarra. Ell és Antoni Mires, de Calvià, i ha publicat ja fins a 7 llibres. És músic i documentalista musical. Ara té en ment fundar el Museu de la Guitarra a Mallorca. Músic i documentalista musical. Així és com es defineix el calvianer Antoni Mir, un home que ha sabut harmonitzar la seva corolla per la guitarra en la feina a l'hostaleria per tal de tirar endavant. Bueno, el meu començos van ser, que jo recordi, bueno, dels 3 anys tenia una foto que estigui amb una guitarra. Després, en els 12, vaig començar a estudiar solfeo i guitarra, com se suposa. Després en el 14 ja vaig començar a botonar sota l'Atlàntic, ja no existeix, i sempre vaig procurar compartir la música amb la feina. La primera vegada a Ràdio Popular, vaig crec que entre els 4 concerts i quasi, i se m'ho va oferir per ja passar com a professional, cobrant un dos més. I tot ja en el Teatre Lic, el principal d'aquell moment. Aquí és quan jo vaig veure que em vaig de compte que viure de la música no era el que a mi... No ho veia molt segur. Jo m'estimava més fer feina a l'hostaleria i vaig decidir... En aquell moment vaig dir, la guitarra, la música, hobby, i per viure, pues, fer feina a l'hostaleria. Ara, quan va arribar la meva jubilació, és quan vaig dir, ara sí que he de disfrutar un poc, també, ara sí que ho puc fer. Primerament, quan vaig començar a 12 anys, per la festa de Reis, el meu pare em va regalar la primera guitarra, si me'n recordo, va costar 500 pessetes, precisament. Se va comprar l'antiga Chiesa Perelló, la Chiesa Perelló de Palma, hi havia. Però mai havia pensat jo a fer col·lecció. Ara, després, quan jo veia també hi havia una cosa que m'andava a compte, aquí venien en japonès o a l'altre terra s'enduen guitarres mallorquines. I jo era una cosa que no m'agradava i s'enduien la guitarra mallorquina. I vaig dir perquè ho col·leccionen ells, puc col·leccionar jo i escriure sobre ells, després també puc aturar un poc que la gent apreciï molt de més el nostre. Si t'he de dir la veritat, totes els apreciï com a fills, que jo diria com a fill, guitarra, perquè en tens una que ve de la meva família, i és una guitarra de 12 cordes, de 1876. Crec que són guitarres emblemàtiques. A més, trobar-ne una és molt difícil, ja, perquè a Espanya, precisament, just hi ha un museu de guitarres, que era la següent a Guadalajara, i d'aquestes 12 cordes no en tenen cap. Jo en tenc dues, en tenc, i les dues són eren de Xile Viaja, en tenc una aquella, com he dit, de 1876, i en tenc una de 1881. I era una guitarra amb una madera també preciosa. Després en tenc una altra, Ignasi Martorell, que són noves, també, com suposes d'aquí, i aquella és feta d'un barcoller. A més de col·laborar amb prestigioses revistes musicals i locals, la seva obstinació per donar a conèixer la música i els seus autors ha fet que publiqués fins a 7 llibres, entre ells un recull de fets sobre el pas i l'estada d'Isaac Albéniz a Mallorca. Primer fèrem un llibre que és, ja ho tenc, i un de fèrem dos. D'aquests, un de fèrem dos estan fet a mà i tot, però s'editar les partitures, pues, copyright, i societat d'autors, i família, pues, hi podria haver molt de problemes. Van dir, pues, farem, i posàvem la posta primera, s'havia de titular Vida i obra de Bartolomé Caratayud, i després van decidir que record de Bartolomé Caratayud. Aquesta és cosa molt curiosa, perquè anau bé, tothom anau bé, anau bé, bueno, la península i això, i tothom bé. Hi havia altres estàncies que estan recomuntades, però n'hi havia una que ningú, els millors que han fet llibres d'anar bé, sabien que una de les estàncies ja havia estat allà a Mallorca. Ni sabien el que havia tocat, ni sabien que tenia família allà a Mallorca. Així i tot, la seva il·lusió és a la fundació del Museu de la Guitarra a Mallorca.